Doncs aquí estem, al mig del carrer Sant Adrià. Veieu que continua tallat, tot i les queixes dels veïns del carrer d'Alger, Balari, Jovany, Segre, Sensvins, Santa Coloma, Passeig de Torres i Bages, Joan Torres, Agustí Milà, Gran de Sant Andreu, i també el maltractat carrer Josep Soldevila, 11 de setembre, per ser un bastió del fanatisme de l'Àgora. Doncs tallat o pacificat carrers, com ens diuen, és molt fàcil, perquè per fer contents els coloristes. Però obrint carrers que porten ja anys, com el carrer Andana de l'Estació, al costat de l'antic traçat del tren, que ja acumula merda al dojo, tot ballat, amb ferragots o amb el mateix traçat que és el niu de rates. Abans de tancar vials, tindrien que haver fet els carrers per substituir-los, lògicament. Pensem que els veïns del carrer Josep Soldevila més de 15 anys porten ja amb les valles de llauna, amb una cimentera fent molta pols, en un lloc que des de fa molts anys tindria que haver una avinguda, que descongestionaria l'avinguda Meridiana, vial d'entrada i sortida a Barcelona. Bé, parlant de l'avinguda Meridiana i les obres d'estrenyament que es fan entrar i sortir un autèntic suplici, trigant més de mitja hora en arribar al carrer Mallorca o Aragó, tot ell molt sostenible i ecològic. En lloc d'emprendre les obres un cop estiguessin operativa la futura avinguda per l'antic pas del tren, doncs bé, o sigui, la senyora Mar Busca de Vox ahir els hi va dir clarament, o sigui, que no tindràs vehicle propi, etc, i seràs feliç, no? O sigui, que és el que estan aquí buscant. Evidentment, això els hi va tirar encara el de l'agenda també 2030, la nefasta agenda 2030. És vergonyós. És que per aquest ajuntament la paraula sentit comú no és el seu. Per ells el fanatisme, el vendre pactes amb partits fanàtics, és el seu. Pensem, per exemple, en la recollida de la grossa. Per al porc a porc. Ai, no, el porc a porc. Que quan la campanya electoral, o l'actual barri, el senyor Collboni, cridava com un desesperat. Això, si no funciona, s'ha de canviar, i nosaltres ho canviarem. I un cop que té el càrrec, el seu partit, la regidora, senyora Marta Villanueva, va dir que el porca a porca havia... Ai, no! El porca a porca havia vingut per quedar-se. Sí, però per cobrar-nos la recollida per triplicat sí que són bons. O sigui, jo, per exemple, al rebut anterior vaig pagar 117 euros d'això, del rebut de l'aigua. Ara aquest rebut que m'acaba de venir fa poc ja són 118 euros, o sigui, anem pujant la quota i ens estan cobrant, o sigui, que és il·legal. Això es va passar en mans de la justícia, cosa que després els mateixos jutges ho van retirar i van donar la raó, perquè és un impost que va posar la senyora Colau a dins del rebut de l'aigua. O sigui, que de 118 euros hem de comptar que estem pagant 50 o 60 euros ja són d'aquests impostos. Uns impostos que ja paguen, com ja he dit, numeroses multitud de vegades, de que estem pagant 3 cops. O sigui, un és en l'impost de l'IBI, dels béns immobles. L'altre és en un apartat a part dels impostos, que també es paga, o sigui, la tassa de basures. Bé, o sigui, aquests dos impostos que són recollida grossa a domicili i tractament de residus, bueno, quantes vegades s'ha de pagar això? Al final, el que dèiem,
acabarem a la indigència, perquè si al final cada vegada ens costarà més arribar a final de mes. Si ens van matxacant tant a base d'impostos i tota aquesta sèrie de coses, pues, evidentment, la vaca ja no dura per més. Ja no se la pot ordenyar més. Bé, doncs moltes gràcies per haver vist aquest petit vídeo. I no oblideu que necessitem que participeu, enviant-nos les vostres opinions, vídeos o videotrucades. Moltes gràcies a tots. Adéu-siau.